Bon dia i benvinguts. I tal com ha dit la nostra directora, estem aquí avui per debatre quin és el camí o com ha de ser aquest camí que ens portarà la Catalunya Mediadora. I per a això ens acompanyen tres professionals i experts en ADR, que són el Javier Willem, Xavier Pastor i Montur. Jo faig una petita introducció perquè, de fet, és el seu debat el que ens emplenarà. I volia dir, Catalunya té, podríem dir, un passat mediador. Un passat relativament recent, comença l'any 2001 amb la llei de mediació familiar. Aquesta llei crea el Centre de Mediació Familiar de Catalunya per impulsar aquesta mediació des de l'administració i amb la col·laboració ja de 5 col·legis professionals. És a dir, l'administració ja no va sola en aquest camí. Aquest passat podríem dir que s'acaba l'any 2009 amb la publicació de la llei 15-2009, que amplia la mediació a tot l'àmbit del dret privat. Es manté la família diferenciada dels altres àmbits i, a més d'ampliar l'objecte, el que es fa és ampliar aquesta col·laboració amb altres entitats. Gràcies, Esther. Sobre el ventall de col·legis professionals sense límit que poden o amb els que es vol treballar per obrir i impulsar aquest camí de la mediació, es dona cabuda també per primera vegada a les associacions professionals de la mediació i a tots els àmbits en general. La llei 15 és dinàmica, marca un procediment, marca un objecte, però deixa un marge perquè l'administració pugui explorar nous camins. Amb això, l'any 2020, la llei 9 marca el principi del que ha de ser el futur de la mediació amb un aspecte molt concret. O sigui, la disposició addicional tercera diu que el govern ha de presentar un pla de política pública al Parlament per impulsar la mediació. I la disposició final segona parla exactament de que el govern ha de presentar un projecte de llei, de futura llei de prevenció, gestió i resolució de conflictes. Això és un inici de futur juntament amb molts altres ítems que ara ens comentaran els nostres ponents. Javier, Xavier i Mon. Cap a una gran mediació. Comencem amb el Javier Willem. Està aquí al meu costat. El Javier és mediador, doctor en Dret i Ciència Jurídica i psicòleg, director del màster en Mediació Professional de la Universitat Pompeu Fabra, director de la Càtedra de Mediació Ciutadana de la Universitat Pompeu Fabra i la Diputació de Barcelona i president de la secció d'Alternatives per a la Resolució de Conflictes del Col·legi Oficial de Psicologia de Catalunya, entre d'altres. Però ho deixem aquí. Javier, és el teu. Molt bé. Bueno, bon dia a tots i a totes. Moltes gràcies. Moltes gràcies també a la directora general i a la directora del Centre de Mediació i a tots els amics i amigues que ens acompanyen avui. No sé si és el meu o què. Boicot. Està en boicot. No és aquest. No sé. Espera. No, està apagat. Ara sí. Ara sí, l'han arreglat des del fons. Vale, moltes gràcies. Bueno, com deia, com explicava molt bé la Pilar, a l'any 2020, a partir de l'aprovació de la llei 5-2020 de mediació, que era la que reformava la llei anterior que teníem de mediació de dret privat a Catalunya, el Parlament encarrega al govern la redacció d'una sèrie de qüestions, entre les quals estava la redacció d'una política pública. Jo vaig tenir el gran honor de poder pensar i reflexionar sobre i presentar també un escrit, un dictamen per poder fer les bases d'una política pública en mediació. I la veritat és que quan t'encarreguen pensar una política pública en mediació pel teu país, és un honor enorme, però també és una responsabilitat molt gran. I és per això que vam fer un primer document, algunes idees compartiré avui, i ara quedaria socialitzar, començar tirant endavant, i espero que algun dia realment podem posar realment el tret de sortida cap a una política en sèrio i que la Catalunya mediadora que parla aquesta jornada sigui la realitat que tots els que estem aquí soniem, que és tenir un país mediador. Sí? Quan parlem de polítiques públiques sempre parlem d'un instrument per impulsar
i sostenir canvis. Sí, que això va més enllà d'altres qüestions que almenys fins ara s'han fet, i jo crec que és interessant que s'hagi pogut fer aquest encàrrec i fer aquest camí. Sempre quan jo sento parlar de mediació, moltes vegades he sentit parlar de la mediació com una eina d'accés a la justícia. Sí? I evidentment amb això estarem tots d'acord, però fa un temps vaig estar investigant que hi ha una magistrada, Elena Hayton, de l'Argentina, que ella deia que la mediació, una de les impulsores de la mediació a Sud-amèrica, i ella deia que la mediació no és realment un instrument d'accés a la justícia, sinó que hauria de ser un element d'accés a justícia. I quan parla de a justícia, ella parla de sistemes de justícia, en la qual cosa ens obre el ventall de més possibilitats. Però jo l'he donat una volta més i he pensat que en realitat ja toca fer un camí invers d'aquesta escala, i jo crec que ja és el moment que la justícia s'apropi a la ciutadania. Sí? I realment que la justícia pugui sortir dels palaus tan grans i tan macos que tenim i pugui entrar a cada racó del país, a cada poble, a cada ciutat, a cada barri. I quan hem dissenyat aquesta idea de pensar en Catalunya com un país mediador, l'hem pensat des d'aquesta perspectiva. En aquest sentit, hi ha algunes qüestions que ens van plantejar des del principi, i per mi una cosa important és que una política pública ha de ser universal, ha de ser per tots i per totes, i ha d'arribar a tot arreu, i això és molt important. Parlar també de la cultura del diàleg i de l'escolta implica també pensar que hem de començar a pensar com hem de reparar una societat que està danyada per els conflictes que hem viscut els últims anys, per la pandèmia que hem passat i que estem, espero, deixant enrere. I la idea aquesta de justícia restaurativa, crec que parlava ahir la consellera també en l'acte que es va fer, jo crec que és la clau per a realment pensar la direcció que hem d'encabir per poder tomar un camí que sigui realment reparador, que pugui ajudar-nos a conviure d'una forma millor, més propera i més possible. I amb això els mediadors i les mediadores sabem com fer-ho. I és per això que crec que, bueno, que fer de Catalunya un país mediador implica també això, horitzontalitzar la democràcia, arribar a tot arreu i que tots els conflictes de les persones puguin ser tractats d'aquesta manera. Jo en aquest dictamen, el que sí vaig fer, i també arrel de l'encàrrec del Parlament, vaig pensar unes línies estratègiques que creia que una política pública han de tenir. Sí? Crec que un nou marc normatiu més obert, més flexible, és important. Segurament d'això després ens parlarà l'Amon. Crec que hem de parlar també d'integrar la diversitat i hem de, en realitat, integrar les diverses diversitats que formen part d'un país com el nostre. Crec que ha de ser una situació, un model accessible. Crec que hem de pensar realment en un model integral que sigui transversal a tot també a tots els departaments de la Generalitat, i a mi m'ha fet molt feliç quan he vist que la taula interdepartamental ja s'havia posat en marxa, i això és un primer pas important per poder entrar a pensar que la mediació no només és una forma d'arribar a conflictes entre persones que ja estiguin judicialitzats. Hem de també poder pensar en conflictes que no estan judicialitzats i possiblement no arriben mai a un jutjat, però també són conflictes que provoquen molt malestar a les persones, a la societat i a les organitzacions. També pensar que hi ha altres àmbits, com l'educació, com la salut, com els esports, com les universitats, com les empreses, que també necessiten poder pensar a estratègies mediadores. I crec que poder pensar des de la transversalitat és una idea que podria contribuir amb el foment de la cultura de la pau i de la convivència, i que la mediació no sigui un instrument, sinó que realment sigui una cultura posada en marxa, un canvi de cultura. Per això, perquè això passi, han d'haver algunes premisses d'eficàcia, i jo he estat investigant polítiques públiques que funcionen i he vist, bueno, què és el que funciona en altres polítiques públiques per pensar què és el que hauria de funcionar aquí, en el nostre tema. Primer, crec que ha de ser una política de país. Sí? No ens oblidem que aquest encàrrec ve de l'aprovació per unanimitat del Parlament de Catalunya de la llei 9-2020. No tots els dies,
tots els partits es posen d'acord i voten unànimament a favor d'un tema, i no està mal que quan es va posar en marxa, bueno, es va posar en votació la llei 9-2020, va sortir per unanimitat del Parlament, i això és una qüestió que hem de posar en valor. Vull dir que una política pública no ha de ser només d'un govern, sinó que ha de ser un pacte de país que pugui permanèixer en el temps i pugui continuar en el temps més enllà del color polític que estigui governant. Per això, evidentment, s'ha de treballar entre els colors polítics. Ha de tenir lideratge polític. Jo crec que és fonamental el tema de lideratge i crec que és fonamental la inversió econòmica. Jo crec que ja toca fer una inversió econòmica seriosa i mantinguda per donar-li un altre valor a la mediació. A les persones que treballem en el món de la mediació i pels programes que es posen en marxa. Sense diners les coses no funcionen. Normativa flexible, innovadora, que ja Lamont alguna cosa ens dirà segurament d'aquí una estona. Crec, s'ha parlat molt del tema de la difusió és fonamental, però el missatge que es dona quan s'arriba a la ciutadania per mi ha d'estar al voltant d'explicar que la mediació és un espai segur i un espai que dona confiança per poder parlar i tractar i gestionar conflictes amb persones amb les que no estem d'acord. Hem de ser capaços de poder estar amb persones amb les que no estem d'acord i conviure. I això és un creixement democràtic. Adaptar-nos a nous canvis, la pandèmia ha accelerat molt el tema de les noves metodologies i les ODRs, definir també el rol de diversos operadors jurídics i també repensar una mica l'homologació de les formacions. Jo crec que hi ha models en altres països que per ser mediador d'un registre públic en un país has de passar una prova, no només has de tenir una formació, sinó que has de passar una avaluació i has de tenir una avaluació contínua de qualitat en el teu dia a dia i com estàs treballant. Jo crec que també s'ha de pensar i s'ha d'impulsar un sistema més rigorós en temes de l'homologació de les formacions per poder arribar a ser mediador o mediadora al nostre país, i també l'avaluació contínua crec que és important. Jo acabaré la meva intervenció amb una frase que és la que he triat quan he fet la meva tesis doctoral en polítiques públiques i també comparant l'experiència que havia tingut la sort de poder fer per al govern de Xile i també pensant en el Codi Civil català. I crec que és la clau almenys el meu missatge. I la frase és aquesta: invertir en convivència implica esforç i diners. Per no fer-ho, pot sortir caríssim. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Javier, per la teva magnífica exposició. No ho he dit al principi, però deixarem que parlem primer els tres ponents i després obrirem un torn de preguntes per les qüestions que pugueu tenir, etc. Ara és el torn, tindrà la paraula el Xavier Pastor Pérez. El Xavier és mediador, expert en conflictes polítics i socials i de l'esport. És el director del postgrau de resolució de conflictes públics i mediació comunitària de la Universitat de Girona. És professor del màster de gestió i solució de conflictes dels estudis de dret, ciència política i criminologia de la UOC. I és el director de la càtedra de resolució de conflictes, mediació i transformació digital, creada entre el Departament de Justícia, Drets i Memòria i la Universitat Oberta de Catalunya a l'any 2022, l'any passat, i que la qual continua. Endavant, Xavier. Molt bé, moltes gràcies. La veritat és que tot el que ha dit la Pilar, el que em fa més il·lusió, de debò, és el de la càtedra. No pel títol meu, que la veritat, sincerament, no. Al final, un títol més, un títol menys. A mi sempre m'agrada que, a vegades, quan estic a Ràdio Fanet, tota aquesta presentació, dic, talla, anem ràpid, no? Que el tiempo es oro. Sinó pel fet de que la càtedra, que ara us explicaré algunes coses d'ella, està pensada precisament per tenir dades que permetin fer tot el que deia el Javier, no? Que permeti tenir, doncs, informació, investigació, allò que fem les universitats i que de vegades, malauradament, queda en un calaix o serveix per lo que serveix, per generar coneixement, que està molt bé, però aquest coneixement ha de ser útil, ha de ser perquè el puguem fer servir. Aleshores, per mi la càtedra és una eina, és una joguina, si m'ho permeteu, una joguina que ens ha de
que penso que segurament podria arribar abans, però arriba quan arriba i que l'hem de fer servir i que jo agraeixo molt doncs, el fet de que el departament doncs, hagi pogut tirar endavant. A més, és una càtedra, que ja veureu quan us ho explicaré ràpid, és una càtedra que està oberta a tothom. Jo dic així, a tothom. És a dir, no pretenem que sigui una càtedra només de la UOC. Flac favor li faríem a la UOC si fos només una càtedra d'una sola universitat. Ha de ser una càtedra on han de poder participar totes les universitats de Catalunya, tots els experts i expertes que estigueu fent feina, perquè és en base a el que vosaltres sabeu que podem generar aquest coneixement. I ho dic perquè jo ho hem posat en pràctica, precisament un dels estudis que hem fet aquest any, que hem hagut de córrer una mica, no? És precisament sobre... Si sembla molt el que ens acaba d'explicar el Javier, però el que volíem era comparar allò que altres institucions europees, similars al que fa el Centre de Mediació de Catalunya, doncs estan desenvolupant i veure aquelles coses que estan funcionant per poder-les replicar, no? Adaptant-les a Catalunya, poder-les replicar o tenir com a mínim un ventall de propostes i que des del departament doncs, decideixin quines poden anar amb la línia del que ens parlava fa un moment el doctor Wilkem. No? I precisament en aquest estudi vaig tenir la sort, així ho vam plantejar, d'obrir-ho a altres experts i expertes que estan avui a la sala i que estan aquí sentats amb mi i que ens agradaria que s'obrís a molta més gent, perquè una cosa que també, jo us dic, hem de fer els mediadors i les mediadores, els gestors i gestores de conflictes, els constructors de pau, com vulgueu dir, i que no fem, és col·laborar més entre nosaltres. Aquest és una de les conclusions del segon estudi, que ja us parlarem. Avui deixaré caure alguna pinzellada, perquè hem de fer unes jornades, que ja veig que les haurem de fer d'aquí poc ja, perquè si no, això ja avui fa xup-xup, i ho volem explicar una jornada on esteu convidats i us explicarem el resultat d'aquestes investigacions. Per tant, doncs dir-vos que això, la càtedra és segurament una de les millors notícies que tenim al damunt de la taula i és una eina per poder començar a fer feina. Necessitem dades, no? Agraïments al departament, a la directora general d'entitats jurídiques mediació, a la directora del centre de mediació per haver-me convidat, a companys i companyes que esteu aquí, col·legues, els que estan a esquerra i dreta. La veritat és que parlar de futur per mi és un títol suggerent. No hauria de ser-ho, però per mi ho és. I direu, home, però si hem de parlar de futur. Ja, però és un títol suggerent perquè ens convida a reflexionar conjuntament. No? Ens convida a imaginar. Jo crec que aquest àmbit necessita imaginar també, no? Coses que es poden fer i que s'estan fent. És un títol suggerent perquè ens demana o ens convida a avaluar el que s'ha fet. El que s'ha fet, que segurament podria ser millor, però és el que tenim i a partir d'aquí hem de créixer. I ens convida a proposar, tots junts i juntes, insisteixo. Un dels reptes que tenim avui per avui, com a aquells que ens sentim mediadors i mediadores, i ho dic així, perquè hi ha moltes professions al darrere que participen d'aquesta pràctica, però hem de començar a tenir una, com diu la Mont, que m'agrada molt, autoestima, creure'ns que som això. I jo diré una cosa més, no només hem de començar a explicar-ho, que a vegades no ho expliquem, ho expliquem amb boca petita, sinó, és una idea meva, que a mi m'agrada, bueno, que jo crec molt amb el tema de la comunicació, exhibir-nos. No ens exhibim. Vivim com, bueno, sí, fem mediació, perquè això és una cosa confidencial. Bueno, d'acord, el que parlem serà confidencial, però la nostra feina, si volem anar cap a una Catalunya mediadora, ens hem d'exhibir, hem de ser figures clau en aquesta societat. Si no ho som, què passarà? Ho faran uns altres. I jo, disculpeu, no estic disposat a que sigui així. Per tant, ens hem d'exhibir, hem de ser-hi. I quan dic exhibir, vol dir que hem de ser presents, en els mitjans de comunicació. Quanta gent, quant de nosaltres participem en alguna cosa dels mitjans de comunicació. Jo ahir li donava like a un article del periòdico d'opinió, una carta que havien fet una companya que parlava de la mediació en el periòdico. Quants de nosaltres disposem o gastem una mica del nostre temps a parlar d'això en els mitjans de comunicació? Quants de nosaltres som criats pels mitjans de comunicació a parlar d'aquestes qüestions? Ja sé que no depèn de nosaltres, però això forma part del segon estudi que estem fent. Hem de descobrir què passa en els mitjans de comunicació. Hem de descobrir per què no es parla d'això,
per què es posa molt d'èmfasi en el conflicte i no en la solució? Jo us podria explicar més, però no toca en aquesta jornada, però sí dir-vos que els periodistes saben molt poc d'això. Tenim un repte, que és que hem de formar, hem d'acostar-nos, hem d'apropar-nos al sector dels mitjans de comunicació per dir-los, ei, això existeix i això és notícia. Però perquè això sigui notícia, hem de trobar el valor periodístic del que fem. I us deixo caure una idea. Si anem, perdoneu, ja sé que van, és una mica contra el que hem de dir, Si anem dient que ets mediador, el periodista no té interès. Per què? Pues perquè li interessa el conflicte. I nosaltres anem a dir-li, ei, que venim a explicar-te la solució. No, aún no. Déjame un poco de tiempo que expliquemos la noticia. Per tant, us ho deixo caure perquè aneu pensant com ens podem introduir en aquest món, introduir-nos. Jo crec que passa per l'anàlisi. Nosaltres som uns bons analistes, sou unes bones analistes dels conflictes. I això, els periodistes, en una jornada que fem, a la quarta jornada que fem sobre el Dia Europeu a Girona, que ho farem per videoconferència, vista la temperatura i com està el país, amb nevades, demà en parlarem amb periodistes d'això. Pues per què, no? Per què això, no? Mira't una mica del tema, Jo us volia dir que és molt suggeridor parlar de futur, però no tenim temps, ho sento, no tenim temps. Tenim pressa. Portem molts anys, molts anys. Jo porto la friolera de 20 anys en aquest tema i ja us ho dic, jo, sort que tenim la càtedra, sort que tenim una gent molt potent al capdavant del departament, jo ho haig de dir, i a més entusiasmada amb aquest tema, entusiasmada, que és una cosa... Des de la consellera, que ara la citaré en una jornada que va venir, vam tenir l'ocasió de parlar d'aquests temes de política. La política també pot tenir mediació, hem de saber com colar-nos en la política, hem de saber. Doncs jo estic molt content per això, no? Però no tenim pressa. La societat ens necessita. No ho sap, però es necessita. Però a més t'ho diuen en petit comitè. Ara parlava el Javier de la Covid, però és que... Ja estàvem malament i hem sortit pitjor, però no fem un canvi. Continuem amb la dinàmica antiga i veus a la gent que està pitjor. Jo, bueno, no ho sé vosaltres, no ho sé jo, però jo veig que la gent està pitjor, està cascada, està fotuda. Estem molt cascats, per qualsevol cosa discuteix. Per tant, aquests són temps difícils, però que necessiten de mediació. Aquí hi ha una cosa molt bona, i em sap greu per la societat. El fet que estiguin cascats és la millor notícia per nosaltres. Sí, ho sento, sap greu. Però és que, però atentos, està bé. Però si no fem res, passarà, El tren passarà. Si seguim com fins ara, allò de, bueno, i ara estic d'acord, Diners i polítiques. I està molt bé la comissió interdepartamental perquè ens permetrà saber qui departaments fan coses sobre això i què gasten, que estic segur que gasten molts diners. Però si nosaltres, com a mediadors, estic apel·lant a la iniciativa privada, perquè no tot depèn de l'administració, punyeta, no podem estar contínuament, és que la Generalitat, és que l'Ajuntament, és que la Diputació, i nosaltres què? Ahir parlàvem, nosaltres som una mica free riders, no sé si saben el concepte que vol dir, free rider. Free rider és el cavalcador lliure, les figures de mediació que cadascú tira per la seva banda. Doncs això ha de canviar. Quina és l'acció col·lectiva, pública col·lectiva? Quin és el moviment associatiu? Perdona, jo no vull donar males notícies avui, però no n'hi ha. Per tant, no estem tot el dia demanant-li a l'administració que faci coses, que està bé, que després comentaré algunes coses que m'han demanat, que a més es poden aportar. Pensem que podem fer tots nosaltres, juntem-nos una miqueta més, acostem-nos una miqueta més i fem feina, que és que si no... Bueno, hi ha qui diu que hem de ser una mica un lobby. No? Jo tinc una companya que avui està a la sala, Marta Méndez, em diu, hem de ser lobby. Doncs sí, hem de ser lobby, però a l'americana, com fan els americans, que en los pasillos agafen, t'enganxen, oi, és total i qual, no sé què. Perquè, a més, us diré una altra cosa, m'estic saltant aquí, però em dono igual. Ah, és molt, molt clàssic. Jo crec que hi ha dos debats molt interessants aquí. Un és la repercussió mediàtica, que és zero en aquest moment, tenim molt baixa. I l'altre és si això de la mediació té ideologia. Té ideologia, això de la mediació? És una ideologia? Pot ser una ideologia? El moviment verd és una ideologia. La pau és una ideologia. Això pot ser una ideologia? I, per tant, si és ideologia, hem de fer activisme? No fem activisme d'això. No som activistes d'això. I la sensació que em dona és que som una mica conservadors, i jo no vull ser conservador.
Sento, jo no vull conservar res, perquè el que tenim està tan fotut que no vull, no? Bueno, jo tot això que us estic explicant, la consellera fa un any, vaig malament de temps, Pilar, queda poquito, no? Vaig regular. Regular tirant de mal. La consellera ens donava alguna idea en aquest sentit, ens explicava una mica com estem, no? Li preguntàvem sobre els conflictes polítics i socials i ella deia, diu, una idea que jo proposo i que parteixo d'una constatació és que el canvi de mil·lenni ha arribat de la mà d'un canvi d'època. Emergeix una nova era, una nova societat. S'alteren els vectors que havien vertebrat les societats industrials i en conseqüència toca reinventar-se. Nosaltres també. Jo crec que ens hem de reinventar una mica. Diu, les conflictivitats socials i polítiques que es desenvolupaven en aquest context han de ser enteses com a part del procés de transició i de disputa del futur que ve. I davant d'aquesta realitat de canvi i transformació hi ha tres actituds. La primera és no fer res, ignorar el canvi. No passa res. Podem continuar així fins que la cosa peti. No, això no ho deia i això ho dic jo. La segona actitud és resistència davant de tot canvi que sigui nou. Resistir-se, aferrar-se a aquell ideal de l'estat del benestar després de la Segona Guerra Mundial. L'administració ens ho farà tot. I per últim, la tercera actitud és la de construir futurs amb paràmetres renovats. Doncs és això. Jo crec que la mediació s'ha de situar en aquests paràmetres renovats. I us diré una altra cosa, dona la sort, la fortuna, és que estem de moda. No ho heu notat, que estem de moda? Sí, algú diu que sí, Faria. Així m'agrada, que estem de moda. El que passa que no fem el vestit, no tenim la botiga, no tenim retail, no estem a internet, i no estic dient broma, eh? No estem, no ens exhibim. Estem de moda i no ens exhibim. Per tant, jo el que m'agradaria és que parlem del present de la mediació. El present, ja me l'estan passant del paperito, dos minuts. El present de la mediació. I això passa, i vaig ràpid, per comunicar més i millor. Més i millor. Si no, algú altre ho farà per nosaltres. I és important el tema dels periodistes. Comunitat. Hem de crear comunitat. Hem de crear professió. Hem de crear professió. Hem de crear professió. Jo em plantejo la creació, i apareixien les propostes que apareixien a nivell europeu, de la creació d'un col·legi professional, i per tant necessitem un grau. Un grau, potser això també serviria per tenir uns professionals que més o menys compartissin tots els mateixos coneixements, els mateixos principis, perquè aquest és un altre, eh? Fem una mica cadascú el que creiem convenient, no? Investigació, innovació i adaptació a la societat. I respecte al tema de les administracions, jo fa un temps creia que podíem passar sense llei, jo ho admeto, jo en esto he cambiado, i jo crec que sense llei no podem passar. Necessitem la millor llei del món, la millor, vull posar pressió, però necessitem una que sigui la millor i que s'entengui. Perquè jo tinc una altra companya, la Txell Costa, que em diu, los mediadores habláis raro y sois aburridos. Oh, quan te diuen això, desperta. Vol dir que no arribes a la gent no t'entén. Media què, no sé què. A tanto. I per tant, aquí l'administració, que ara estem en un punt molt interessant perquè la consellera vol fer moltes coses, doncs en aquest estudi que vam fer, us deixo caure algunes píndoles perquè m'ho han demanat, les meves companyes doncs, que van estar investigant a nivell europeu, que això ho liderava la catedràtica Esther Vilalta, conjuntament amb dues professores, la Tatiana Cucurull i la Ilén Gil, però que també han participat en aquest estudi la Marta Méndez, la Natàlia Flores, de Gira, el Carles García Roqueta, diputat de l'Il·lustre Col·legi de l'Advocacia Barcelona, i el Toni Vidal, també advocat, i vam tenir l'oportunitat de comptar a la jornada de contrast tant amb el Javier Wilhelm com la Montour, com el Jordi Casajoana, com l'Òscar Negredo, com molta més gent. Doncs en aquest estudi posàvem el focus sobretot en països que tenen tradició jurídica molt semblant a la nostra. I evidentment, al final sempre acabem agafant i triant de països que s'hi semblen. No? França i Itàlia, no? Amb temes digitals al Regne Unit, però també Alemanya, Croàcia. I d'aquest estudi sortien 17 propostes molt clares i 25 addicionals. Jo comentaré alguna que em sembla molt interessant, no? I que tenen a veure doncs, amb el tema molt ràpid, algunes que tenen... Respecte al tema de la... Stop, ja està, m'estan renyant. Ràpid. Sí. Et baixen el micro. Sí, me l'he baixat jo.
Mira, hi ha una molt, molt interessant que parla de l'estatut legal dels experts de DR. Cal un estatut legal. Però també, per exemple, la creació d'un segell de qualitat en les empreses i les organitzacions, o clàusules d'adhesió a mediació, o clàusules entre els contactes de privats entre l'administració i proveïdors, o una llista de mediadors especialitzats, o repensar el principi de confidencialitat, que potser ho heu fet, o no, no ho sé, sí, ho heu fet. Doncs tot això, bueno, ara podria anar més allò, no? Doncs un conjunt, propostes n'hi han. Ara toca al departament escollir-les, no? Però jo per acabar, i si no em renyaran, ja m'estan renyant aquí i no vull que em renyin més. Jo hi ha una cosa que sí que crec que és important, no? I ho dic tant des del punt de vista de l'administració cap als mediadors, com als mediadors, cap als mediadors, cap als mediadors, cap a l'administració, i és que és temps, el futur passa, per acostar-nos i buscar els punts que tenim més en comú, que no allò que ens separen, que en altres èpoques sí que ha passat. Ho deixo aquí. I perdoneu pel temps, Gràcies, Xavier. T'has portat bastant bé. Conociéndolo. Bueno, la llàstima que tenim poc temps i tots tres se queden amb les ganes de continuar, no? Segurament, però bueno, ja... Hi haurà més ocasions. Ara li toca parlar a Montserrat Torracero, és advocada de família, mediadora i coach, va ser secretària de Famílies, membre de l'Associació Catalana de Dones Juristes, és membre de la secció de Persona i Família de la Comissió de Codificació de Catalunya, des del 2017 presideix l'Associació Catalana de Dret Col·laboratiu i és l'autora del llibre Divorcis amb Amor, que es va publicar el 2022. Mont, és el teu torn. Se sent bé? Gràcies, Pilar. Gràcies, directora i directora, per convidar-me. Em fa il·lusió perquè... Estic lluny? Ara? Em fa il·lusió perquè veig tantes amigues i tants amics que compartir amb vosaltres doncs, el que jo us explicaré, que ja ho haureu sentit o que després d'ells imagineu que tinc poca cosa a dir, doncs és prou engrescador. No puc evitar. No. Pues sí, fem un lobby, el que passa que el cap de comunicació has de ser tu i ha quedat avui bastant clar, no? Ho veieu claríssim, no? Tindràs feina i activisme, sí, bueno, ja has vist com es diu el meu llibre, que ja ho saps, Divorcis amb Amor, un advocat que escriu aquest llibre. Ja imagineu que per mi és cert, s'ha de ser activista, és cert que s'ha de militar, no?, en això. Llavors bé, a mi m'han demanat que parli des de la pràctica, bàsicament, i he pensat, com ja... Pensava que parlava després dels meus dos monstres de companys que seria difícil aportar massa coses noves. Sí que pensava, m'he posat unes premisses des de les quals parlar per després poder recollir, no? I la primera és una que potser puc agafar moltes de les coses que ha dit el Xavier i de les que ha dit el Javier també. Jo crec que Si volem, me'n vaig a la teoria del canvi, i una altra de les coses que tu has dit també està bé, estem en un moment de malestar, només hi ha canvi quan estàs en malestar, quan hi ha situació de malestar, perquè ningú es mou d'aquesta ja tan usada paraula de zona de confort, si està bé, no? Però ara hi ha cert malestar, no? Certa sensació de que alguna cosa ha de canviar, i potser és el nostre moment. Però clar, segons la teoria del canvi, no canvien els altres, sinó que has de canviar tu perquè es produeix un canvi. Llavors, jo ho he fet des d'aquesta perspectiva, a veure quines són les coses que hem de canviar des de nosaltres, perquè es produeixi aquest canvi que tant desitgem, i que cert, és com ha dit la directora, la senyora Barreal, que clar, aquí si volem que hi hagi realment aquest triomf que tots desitgem, no? Que des d'aquest lobby que crearem, que hi hagi aquest canvi tan transcendental, és un canvi cultural, no? Hem de canviar com encarem, com veiem, com gestionem, que hi hagi una societat que tingui una cultura de la pau en general, una cultura on el diàleg sigui significatiu, una societat on s'assumeixin les responsabilitats i, sobretot, una societat que entengui que el conflicte forma part de la vida. I aquesta és una altra de les coses que a mi em gira d'anar fent com a pluja, no?, que mulli, que és que hem d'anar, no acceptant, sinó que nosaltres hem d'anar predicant que el conflicte, no?, el conflicte
forma part de la vida i que el conflicte és una cosa que ens ajuda a créixer i aprendre i que, per tant, el que hem de saber és què fer quan tenim un conflicte. Però no pretendre que no hi hagi una societat sense conflicte, perquè llavors, jo que treballo amb parelles, quan una parella em diu que nosaltres mai tenim conflictes, penso, no? Quina sensació, no? Una parella que sempre estan d'acord, no? Uau, no? I quants anys porteu junts? 30. I no ens hem separat perquè mai tenim conflictes. No? És difícil de creure, no? A part de difícil de creure, avorrit, però certament no, no és una parella. Bueno, ara no és el debat avui. Llavors, des d'aquí és des d'on havia preparat aquestes, com, anem justos de temps, no? On anem, bé, jo tinc ganes de compartir, m'han dit que a més hi ha molta gent també que està online i que puguem parlar de coses. I el primer és una cosa que ja has dit tu, Javier, i que trobo que cada vegada tinc més clar, que és el tema de la flexibilitat. Hem de fer-nos més flexibles, perquè de vegades som massa encorsetats amb el tema de... I és cert, vull dir, jo sé que el mètode en la mediació, en el dret col·laboratiu és fonamental i si no respectem el mètode segurament forma part, a més, de la pròpia solució, que respectem el mètode, els processos, etc. Però hem de flexibilitzar i això també a nivell legal també crec que ha de ser una de les premisses. Jo que ara he estat repassant totes les lleis, és una feina apassionant, repassar totes les lleis autonòmiques espanyoles en matèria de mediació, totes són superreglamentistes. Quan s'ha de cobrar? Quantes hores has d'estar? Que és important de vegades també tenir això, sobretot quan hi ha mediació pública, perquè això... Però això no ens hem d'imbuir des del que és la mediació o des del que són altres ADRs. Per tant, no reglamentat en els processos i des de la nostra pròpia ADN, nosaltres estem més atents a les necessitats i als interessos de les parts. I segurament així podem configurar, des d'aquesta flexibilitat i aquesta atenció en aquests interessos i necessitats, podem crear, permeteu-me que em surti la paraula, coses noves. Entre aquestes coses, i és que no em surt una paraula més tècnica, està que es desenvolupi i es comenci a implementar els mètodes híbrids. I també cada vegada... m'agraden més aquests. M'han dit des de la pràctica, per tant, parlo des de mi, i el que a mi m'agrada i que a mi m'agradaria que fos el futur. No? Perquè, sí, tenim claríssim l'autocomposició, l'heterocomposició, que ha sigut aquesta com dicotomia clàssica, no?, en els ADRs, que ens, a més, ens defineix molt bé, especialment l'autocomposició, no? Però és cert que aquestes figures mixtes que s'estan revelant sumament eficients per resoldre conflictes poden ser també un camí a explorar i a desenvolupar. A mi, per exemple, la mediació, la MedArt, m'agrada bastant, tot i que l'arbitratge té aquesta part d'heterocomposició, però m'agrada bastant i sobretot, això que ha dit moltes vegades el Pasqual Ortuño, la mediació amb una funció més conciliadora, això encara m'agrada més, no? I sobretot en conflictes petits, i no sé, els que per això volia compartir, els que feu moltes mediacions o que feu mediacions com jo, hi ha conflictes, el Pasqual deia conflictes petits, o conflictes també que es donen perquè les parts no coneixen. No sé si us passa, per exemple, en família ens passa que de vegades no és que hi hagi un conflicte, és que hi ha un desconeixement sobre quins són els models de guarda als quals poden, llavors, no és que hi hagi un conflicte i aquesta intervenció amb conciliació, amb informació, amb expertesa, amb allò que pot aportar el mediador, simplement fa que el conflicte sigui una conversa sobre què és el millor, en el meu cas, pels fills, d'acord? I no un conflicte des del desconeixement, no? És que jo vull una guarda compartida. Bueno, però què significa una guarda compartida? Anem a parlar d'això. Vol dir que necessites 50-50 o vol dir que vols estar molt amb el teu fill? I aquí, no? Podem tancar conflictes que en realitat jo crec que és que són conflictes petits o que no són conflictes. En aquest moment desapareix el conflicte. Després, una altra cosa que ja sabeu, home, soc la presidenta de l'Associació de Dret Col·laboratiu i aquí hi ha unes quantes advocades col·laboratives. Jo crec, i ja t'ho has dit, allò de la botiga. El meu pare era botiguer. I el meu pare, quan en un colmado estava, que no hi havia ningú, deia, nena, en aquell colmado el que li passa és que no hi ha gènere. I la gent no hi va, perquè no hi ha gènere. Ells deien gènere i deien colmado, no? Que ara seria molt incorrecte, però el meu pare deia això. Doncs jo crec que hem d'obrir la mirada a ser molt més multidisciplinars. Jo ara vinc de París, que hem estat en unes jornades allà
amb advocats col·laboratius i molts mediadors també d'allà, que tenen un joc que també us ho vaig estar comentant, no? Vull dir, quan no surt la mediació, es preocupen de passar-ho a advocats col·laboratius, els advocats col·laboratius quan es tanquen amb algú buscant els mediadors, tenen allò, un ensamblatge que vaig veure que funcionava bastant bé, entre els francesos, vaig veure que els anglesos també ho tiraven bé, vull dir que els holandesos també, i vaig dir, cap aquí, això té importància. És cert que amb el dictamen que vam fer amb la doctora Laurova sortia això, que a nivell europeu el que es busca és tenir gènere, o sigui, obrir el ventall de possibilitats, tenir una mirada holística, integral. Si la mediació, a més, el que molts autors ens estan dient és que si la mediació és al principi i al final de tot, en la mediació s'abocaran també tots els fracassos, vull dir, perquè clar, tot llavors el que no funciona és culpa de la mediació, i no és veritat, és que de vegades la mediació potser no és la solució per a aquest tipus de conflicte. Si obrim el ventall, guanyem tots els ADRs i tot el que significa la cultura que volem d'aquesta societat més mediadora, que en el fons el que volem és una Catalunya doncs, més vinculada a resoldre els conflictes d'aquesta manera que nosaltres creiem que s'ha de fer mitjançant aquests diàlegs significatius, aquestes escoltes, tot això que ara no us diré que ja ho sabeu. Llavors, tant el dret col·laboratiu que ja he citat, com experiències internacionals com la negociació assistida, les persones expertes neutrals, la justícia restaurativa, està oberts també des d'aquesta flexibilitat, allò que la societat també està creant, perquè això de la negociació assistida també bandeja als advocats, ens bandeja a tots quan la gent també és capaç de parlar entre ells i arreglar-se, saps? Perquè aquí tenim aquesta idea que sempre hem d'intervenir i de vegades, que això, quan ho estudiàvem, quan l'Helena m'ho explicava, que ella és la sàvia i no jo, doncs sembla important també deixar aquesta llibertat a les parts, no? Aquesta autocomposició del principi fins al final. Després, això ja no us ho diré, però tot això de la responsabilitat de la ciutadania, també aplicar-nos-ho a nosaltres mateixos, si nosaltres, els professionals i les professionals de la mediació del dret col·laboratiu, volem una societat responsable, els hem de deixar ser responsables. Jo crec que de vegades tenim algun toc amb el paternalisme en dir-li a la gent el que ha de fer i el com s'ha de fer i, doncs està bé, però si volem que se'n facin responsables, els hem de deixar, no? Això són com els fills, ja portem 20 anys, són pocs, però la gent també s'està fent gran en aquest sentit. Ja ho ha dit també el Javier, com van els ODRs, no? Que ja sabem que després de la pandèmia això ha tingut un esclat important. Sí que diuen que de vegades jo tinc dicotomia amb això, dic, però tampoc no canvia res utilitzar la tecnologia, però sí que és cert que és com una quarta part, no? en el procés de mediació, l'aparició de la tecnologia, i ens demana que hi pensem, no? que és el que hi haurà, quin tipus de regulació es pot fer i de quina manera anem a desenvolupar aquestes. Hi ha un altre tema que també em sembla interessant que desenvolupem, que és el tema de gènere. Soc la dona de la taula i ho penso dir, clar. No només en el tema de violència contra les dones, aquest debat que no estem tenint i que cada vegada que el tenim a les jornades del Col·legi d'Advocats, no sé qui hi havia, vam fer una taula sobre això i no aconseguim. O sigui, la gent que ens dediquem a resolució de conflictes no aconseguim que hi hagi un diàleg entre el que ens estan dient. O sigui, hi ha una convenció internacional que ens diu que els ADR no poden intervenir en casos de violència i nosaltres diem que no tenen raó. Però no tenen raó, i ho diem amb article, amb la Isabel, amb la doctora Viola també, o sigui, molt fonamentadament, però ells també. Llavors, d'alguna manera, haurem de trobar una solució de cara al futur, perquè jo crec que som el futur en això. O sigui, que aquesta... amb dret col·laboratiu s'han fet experiències al País Basc molt interessants, i aquí potser, en temes de violència, potser la presència de l'advocat de la dona i tot això, però és important també aprofundir en això. I després, una cosa que se'ns ha acusat molt, sobretot els que treballem amb mediació i família, és aquesta doncs, no visió, no perspectiva de gènere. S'ha aprofundit, quan vam fer l'última reforma en temes de mediació, en la formació en gènere, assegurar que tota la gent que treballa en mediació té clar. Això ja ho va dir Galtum, em sembla que no, que hi ha una violència estructural que potser no sabem veure i que potser no, però que hi existeix i que hem d'estar tots i totes formats en això per poder fer intervencions, com deia l'Helena, que m'havia apuntat la paraula, uns protocols de cribatge realment i la implicació d'experts pluridisciplinars, o sigui, que és important, però que puguem oferir respostes aquí també. O sigui, que no ens quedem en la negació,
des de com des del no saben el que diuen, escoltem i veiem de quina manera podem donar respostes, perquè són un dels conflictes, bueno, ja ho sabeu, com dels més importants. I per últim, evidentment, sí, jo també crec que hem de treballar cap a la creació d'un nou marc normatiu. Ara fa poc he estat llegint, bueno, llegint i veient una pel·lícula sobre la Simone Veil, una, sabeu que és una, era una ministra de Mitterrand, no? I ella, quan va aprovar la llei de l'avortament a França, les enquestes i tota la població francesa estava bàsicament i majoritàriament en contra de l'aprovació d'aquesta llei. Per tant, sé que sona molt, molt modern o molt revolucionari dir que les lleis sempre van per darrere de la societat i que sempre anem per davant, però això a vegades no és veritat. A vegades les lleis necessiten anar per davant, assenyalar, no? Establir marcs. I jo crec que amb la mediació, especialment a Catalunya, el fet de ser pioners amb la llei i tal, per això som els, jo diria que som els millors en el nostre estat, no? Amb el que això significa. Per tant, aquesta, per tenir una implementació exitosa amb totes aquestes coses que hem anat tots dient, no? I les que direu vosaltres i totes les que sorgiran segurament, seria aquesta, aquest nou marc normatiu amb aquesta, doncs ja ho va demanar el Parlament de Catalunya, aquesta llei de gestió i prevenció de conflictes. Tinc una mica de por amb el que passarà amb la llei d'eficiència processal que farà flac i dirà, no? Que és el que sembla que pot passar i ens pot fer més mal que bé. Però, bueno, cada jornada que fem expresso que estic aterrida per aquesta llei, però bueno, al final haurem de veure. I res, en principi, jo com segueixo dient que tinc ganes de compartir, bueno, feliç dia de la mediació demà, que l'estem celebrant avui amb la Setmana de la Mediació, i gràcies per escoltar-me. Gràcies, Mon. Aviam, anem una mica justos de temps, però donarem pas a si hi ha alguna pregunta, almenys dos o tres preguntes, ens menjarem una part de la segona taula que ens ho permetran, i ara és el vostre torn. A la sala? Sí. Hola, bon dia. Bueno, soc Jordi Domingo, soc el cònsol major del Consolat de Mar. En primer lloc, gràcies, perquè a més cada vegada que us sento no tan sols m'intereseu, sinó que m'enamoreu. Vull dir que en realitat us haig d'agrair moltíssim el que poseu a la nostra disposició, els vostres coneixements. Jo tinc una petita crítica i un oferiment, les dues coses, eh? La petita crítica, que va lligada molt també amb el discurs que feia en Xavier Pastor, és una mica, a vegades, també una certa manca d'autoestima que tots plegats tenim, eh? I especialment aquest món de la mediació. Perquè quan parleu de la mediació, i una, per exemple la Pilar ho deia a l'inici, i sempre us remeteu als orígens del 2001, quan en realitat aquest país nostre, ha sigut l'inventor dels sistemes alternatius de resolució de conflictes. I això hauríeu de reivindicar, i en hauríem de sentir orgullosos, i a efectes nacionals i internacionals. És a dir, quan Jaume I diu en els navegants i comerciants prescindiu de la jurisdicció ordinària dels tribunals, prescindiu de la jurisdicció del rei, i jutgeu-vos vosaltres mateixos amb els usos i costums, això no és altra cosa que l'Alternative Dispute Resolution Systems. I no hi ha volta de full, i això ens ho reconeixen des de fora. L'altre dia tenia en el Consolat de Mar una persona d'Austràlia i una britànica i una eslovena. I totes tres em deien, escolta'm, els vencedors sempre fan la llei per guanyar, diguem-ne, el futur. I s'inventen unes realitats que no són. Vosaltres teniu una realitat que només l'heu de fer surar. I si vosaltres la feu surar, ningú al món us pot objectar que sou el que sou, que no és altra cosa que l'inventor, els inventors dels sistemes alternatius de resolució de conflictes. Aquest és un primer punt que jo, des de crítica, però alhora d'encoratjament a que d'alguna manera fem nostre el que és i per tant que ho reivindiquem, perquè això sí que és molt important. D'altra banda, un oferiment. Molt recentment, vull dir a finals d'any, van haver entre 400 i 500 cambres de comerç de la Mediterrània que van demanar al Consolat de Mar que
que fes com a coordinador o centre de coordinador, el que sigui, per fomentar la mediació i l'arbitratge, per homogenitzar les regles de tota la regió, per promocionar àrbitres i mediadors que siguin comuns a tota la regió i, finalment, per fer de lobby a totes a nivell internacional i, sobretot, a les grans institucions internacionals. Això el cònsol major del Consolat de Mar això no ho pot fer. Sou vosaltres els protagonistes. Sou vosaltres els autèntics protagonistes. Sou els professionals de la mediació, els que heu d'agafar el repte. Són les càtedres relacionades amb això que heu d'assumir. Consolat de Mar us pot aixoplugar, us pot donar el paraigua, us pot ajudar i ens podem ajudar mútuament. Però els protagonistes reals d'aquest repte que avui es dona al país... són les institucions públiques, i això ja n'hem parlat també amb la directora general i amb la consellera, però heu de ser els professionals de la mediació. I, per tant, és un oferiment i és un repte. I us ho deixo damunt de la taula. L'oportunitat existeix, i no tan sols a nivell nacional, sinó internacional, però hem de començar per creure-nos-ho. Gràcies. Gràcies, cònsul. Agafem el repte. Certament, fa tres quarts de mil·lenni que Catalunya és mediadora i, bé, el repte és nostre, de tots. Alguna altra pregunta o comentari? De les persones que estan fent el seguiment online? No? Sí. No m'ho prenc com a crítica, al contrari, m'ho prenc com el fet de que ens hem de recordar d'això, perquè és veritat que tinc un company, el Josep Armengol, mediador comunitari a Vic, i que sempre que parlem d'aquest tema m'ho recorda. Sempre on anem me diu, recorda Xavier, que ja a l'edat mitja Catalunya era una nació molt moderna. Fins i tot jo, als meus fills, fa dos dies recordava amb la mort de la reina que precisament l'estàndard de Catalunya està en aquella església, no me'n recordo com es diu, que hi és, són molt antics. El que passa que avui, que si m'arribo a remuntar a l'edat mitja i arribo a dir que tinc pressa, clar, jo no m'explico, és a dir, però sí, és veritat. Aprofito per comentar, cònsul, senyor Domingo, que precisament una de les propostes que tenim, que el departament, juntament amb la UOC, a la càtedra tenim per aquest any, i el vindem a veure, ja dic que el vindem a veure i ens tocarà implicar-lo, és que tenim un estudi sobre la mediació empresarial a Catalunya pendent, que l'hem de fer aquest any 2023, perquè com diu la Mont, doncs a altres països del món, i també hem pogut veure en el primer estudi, es fan moltes coses des de fa molt de temps, coses que tenen a veure amb l'empresa, s'expliquen i en estudis, i a Catalunya no en tenim cap. Sempre ens hem de remetre al que fan els altres, quan aquí a Catalunya precisament també tenim tradició d'empresa, no? Ara parlàvem de botigues, parlàvem dels colmados, d'empresa familiar. Per tant, aquest és un àmbit on segur que s'estan fent coses, perquè el que passa és que en molts dels casos ens adonem que es fan moltes coses, però no les recollim, no les sabem, no les compartim, no les socialitzem. I aquest és un punt important. Bueno, la nostra tasca investigadora va per aquí, no? D'intentar dotar el departament de quanta més informació i dades, que estem en el món de les dades, dades per poder prendre les millors decisions polítiques. I aquesta és la finalitat. Per tant, sí, estic plenament d'acord amb vostè i, escolti, us vindrem a veure. Gràcies. Jo només volia felicitar, no preguntar res, sinó felicitar tant el Centre de Mediació com el Consolat de Mar. Volia felicitar ells amb l'aspecte mercantil perquè, com diu el Domingo, des del principi del Mediterrani, els de Trani, els de Barcelona i tal han sigut, doncs es tenien que resoldre temes mercantils en tot arreu i això és important amb el mercantil. M'ha agradat molt la teva resposta que has dit que esteu amb el tema mercantil també. I nosaltres, com jo vinc de representant del Col·legi de Censors Jurats de Comptes, també estem col·laborant i volem col·laborar amb aquesta cultura de la mediació que esteu vosaltres, i a més va ser un plaer estar ahir amb tots vosaltres amb els premis, que em va encantar, va ser màgic,
tota la gent que hi havia, igual aquí amb vosaltres. Només era això, i perdoneu que no hagi fet cap pregunta, però m'ho agrairàs, Pilar. Gràcies, senyor Lagen. Les paraules boniques sempre són benvingudes. No. Alguna pregunta més? No? Doncs la faré jo. Però la deixaré en l'aire. A veure, ara hem parlat de que la vostra diagnosi ha sigut que cal una nova llei, l'impuls a la mediació dels ADR de ser un encàrrec de país, transversal i universal, tots els actors ens hem de donar a conèixer, hauríem d'actuar conjuntament, hem de fer un canvi, la societat ens necessita i necessita un canvi, la flexibilitat en tots els sentits, no només de procediments, sinó crear procediments híbrids, no tancar tant, donar més marge, la inclusió de les tecnologies, que cada vegada estan més evolucionades i garanteixen la seguretat i la confidencialitat, la perspectiva de gènere. Però, parlant de futur, crec que ens hem oblidat d'un tema molt important, que és la intel·ligència artificial. Com que anem malament de temps, si voleu podeu contestar molt ràpid i si no ho deixo obert a que tothom faci la reflexió i en parlaríem un altre dia. No? Cal incloure la intel·ligència artificial per a la resolució de conflictes? No plantejo tant el fet de que hi hagi un robot portant o dirigint la sessió, sinó com a recollida de dades, transmissió de coneixement. Les dades hi ha molts conflictes, se coneixen moltes dades i queden en privat, se poden desvincular de les dades personals, recopilar-les, que un algoritme ens ajudi a predir, a treballar, no? I al final hi hauria un coneixement molt alt que hi és i que ens podria ser útil a tots, a l'abast de tothom. Això és la meva pregunta, que si voleu podeu contestar. Sí. Jo només reformulo la pregunta, si em permets, Pilar. La pregunta és si podem no incloure la intel·ligència artificial. No. Sí. Vale? Jo, sí. Perquè, no sé, l'altre dia em vaig posar a jugar amb això del GPChat aquest. Ho heu provat? No? Jo també pensava que la intel·ligència artificial ja està entre nosaltres, ens estan sentint, i segurament quan agafem alguna cosa, mirem alguna xarxa, hauria de sortir alguna cosa en relació a la mediació, i si no, tenim un problema. Jo conec una experiència interessant de la professora Anna Freire, que és de la Pompeu Fabra, que fa un temps que ja està treballant, és una enginyera informàtica, i està treballant per al tema de la prevenció del suïcidi a través de l'intel·ligència artificial. I el que han fet, han identificat i establert una sèrie de paraules claus que les persones joves que estan a punt o amb idees suïcides i les posen a les xarxes, el que fan de seguida és que el mateix sistema surt un missatge amb telèfon d'ajuda i on demanar i on recórrer per quan estàs pensant en una idea tan complicada com un suïcidi. Si això s'ha pogut fer amb un tema que s'ha de fer, per què no ho podem fer nosaltres? Però per això la llei és important, però la llei se l'ha de dotar de recursos. Jo insisteixo en els diners, perquè sense diners en aquest món podem fer poca cosa. Invertir en intel·ligència artificial per poder arribar a la societat és molt important. El Xavier parlava abans dels mitjans de comunicació i la visibilització. Jo crec que això és del segle XX. Al segle XXI hem d'estar en l'altre nivell en el qual la gent jove i la gent no tan jove estem també relacionant-se. Sí, estic d'acord, Javier, perquè passa que tampoc estem. No, aquest és el problema, tampoc estem. O sigui, no estem ni als mitjans ni a tant. No estem gaire. Jo dic perquè precisament en l'estudi em van preguntar a influencers. Sí. Perquè hem preguntat a periodistes, i hem preguntat a opinadors públics, hem preguntat a influencers i ens donen una canya tremenda, però també ens fan aportacions molt bones, que ja les donarem a conèixer. Aportacions senzilletes, tampoc cal, que demanen temps, com tot, no? Em sento la pregunta que em deia la Pilar. Mira, ara estava intentant recordar que en pandèmia, quan vam plantejar la jornada que farem demà, i que és la quarta, i que en aquell cas va ser, em sembla que va ser la segona, vam plantejar una taula que parlava d'això, de la tecnologia, de com aprofitar la tecnologia. I d'aquella taula va sortir un debat molt ric amb dues conclusions. Escaniem pintura? No. I vaig dir, ¿por qué? No, perquè, claro, la màquina nunca, mai podrà fer el que fa una persona humana i ens traurà la feina. ¿Vale? I el que diu, anem cap aquí.
anem cap aquí perquè això ens ajudarà a fer una feina molt millor, a conèixer millor les persones i en determinats casos, que es repeteixen molts conflictes, anar una miqueta més ràpid sense perdre la qualitat, no? Jo crec que estem aquí, jo crec que la tecnologia, em sap greu molt, però la tecnologia ha vingut per quedar-se i el que hem de fer és aprofitar la tecnologia que ens convé a nosaltres. Per tant, en aquest tema, Pilar, em sembla una pregunta que saps que a mi m'agrada molt i que jo he vist que per on anaves, penso que hem d'obrir un debat amb el tema de com utilitzar la intel·ligència artificial en aquest àmbit concret. Jo sóc dels que crec, i em situo a favor de la tecnologia, jo crec que els que crec dels que finalment hi haurà un avatar de tots nosaltres, que sou els mediadors, que estarà a la xarxa, que en funció de determinats conflictes de baixa o mitja intensitat, que veiem que té uns paràmetres a l'algoritme, veurà uns paràmetres que es repeteixen, podrà interlocutar amb les persones o amb un altre avatar. Ojo, amb un altre avatar, perquè tothom també en tindrà d'avatar. I aquests conflictes de profunditat que requeriran de més esforç, segurament apareixerà la persona humana o l'avatar i la persona humana que estaran treballant. I aquí diu, el tema de les emocions és impossible. Mira, el tema de les emocions, en l'àmbit de la comunicació, que és l'àmbit que m'agrada més a mi, comunicació política, està més que estudiat. Microexpressions, és a dir, això, disculpeu, però està més que estudiat i qualsevol avatar, qualsevol màquina, aprèn, el tema és que aprèn sobre el que està veient. Per tant, jo et diria, doncs, gràcies a tots. L'opinió de la taula ja heu vist que és que sí. Ah, perdó, Mont. No sé si puc mantenir l'atenció. És que, per exemple, en dret col·laboratiu, l'aparició de la intel·ligència artificial és un dels motius pels quals es justifica l'aparició del dret col·laboratiu. I després, jo crec que amb la gestió de conflictes, ja si entràvem amb intel·ligència artificial, pot ser... Bueno, o sigui, el fet d'experimentar el que significa estar dintre del conflicte i correcte, quines actituds pots tenir tu que et portin a segons a on amb això del metavers i tot això, jo crec que jo sóc molt maquinera, o sigui, quan has dit ho sento molt, dic, què dius? Ah, perquè a mi m'encanta, vale. A mi em sembla, m'agrada molt, és una cosa que m'agrada molt. La Pilar ens pot explicar moltes coses d'això. Sí, però haurà de ser un altre dia perquè ens han passat totalment del temps i em sap greu per les preguntes que hi havia, tant online com a la sala, però... Hem de donar pas a la segona taula perquè ens hem menjat una bona part del seu temps. Gràcies a tots. Gràcies a vosaltres.